Ariana Sánchez i Paula José María van necessitar poc més d'una hora per guanyar l'Open d'Estocolm, de manera solvent, a les número 1 del món per un doble 1-6. Triay i Salazar van veure com en poc més de mitja hora per set, la reusenca i la de la Moraleja les arrasaven i s'emportaven el tercer títol de manera consecutiva. Es tracta d'un dels millors partits que han disputat Sánchez i José María des que van començar la seva aventura juntes l'any passat. De fet, per alguns és el millor que han disputat plegades. El tàndem va jugar un partit pràcticament perfecte, amb pocs errors i aprofitant totes les oportunitats que van tenir per fer mal a Triay i Salazar. Amb el triomf a Suècia, Sánchez i José María sumen el setè títol de l'any. I no només això, sinó que han presentat una candidatura més que ferma per ser les número 1 del rànquing més aviat Qatar. El calendari no dona treva i aquesta setmana el binomi vol sumar el setè títol de l'any i el quart de manera consecutiva al Màster de Madrid.